Hola, què tal? Com estàs? Avui a l'Èlia fa experiments ve la categoria de l'Èlia fa experiments vegans. Intentaré fer truita de patates vegana. La mama, en plan, ha estat tota la setmana preguntant-me la truita de quants ous la faràs? I jo com, no hi ha ous. Per tant, teòricament s'ha de fer amb farina de cigró, però la farina de cigró la pots comprar o te la pots fer tu, doncs també la farem nosaltres. Primer el que he de fer és triturar cigrons i posar-se una estona a que es torrin al foc. I ja està. I ara em dedicaré a intentar triturar cigrons sense que se'm trenqui la picadora, que ja serà un gran logro. Oficialment només necessitem 70 grams de farina de cigrons, però com que no sé quanta se'n pot quedar a la molidora, quanta se'n pot quedar a qualsevol lloc, he agafat 100 grams de cigrons i ja està. I a veure si no se'n peta. He vist que diu que perquè no peti, en plan, perquè és una cosa dura i tal, millor posar-los de poc en poc. Però no sé si tan pocs faré alguna cosa, saps? Vull dir, no sé. A veure, esteu aquí en vivo i en directe a la prova original. No peta. La que petarà serà la piula. Piula, estàs bé? Estàs nerviosa, eh? Estàs nerviosa. Hem estat molta estona perquè trituràvem una mica els cigrons, fèiem això de tamissa, després tornàvem a triturar i anàvem fent. Bueno, hem aconseguit uns 70 grams, en plan perquè ens n'hem cansat, però com que 70 és el que es necessitava, doncs 70 seran. I ara ho posem al forn durant l'estona que fem lo de les patates i tal, perquè es torri una mica, que així no és tan amarg. Tinc un assistent que m'està tallant la patata i ja està. La tallem així perquè quedi ben cuita més ràpid i hem posat a escalfar l'oli de moment. I tenim la farina fent-se al forn, que d'aquí, o sigui, és uns 20 minuts, doncs fem 10 minuts, barregem i posem 10 minuts més per si de cas, en plan, vull dir barrejar perquè ho pilli tot. Ja he fet lo dels cigrons que els hem remenat i ara hem posat 180 mil·lilitres d'aigua i ho barrejarem amb els cigrons quan acabi l'estona del forn. I s'estan fent les patates. Xon, xon, xon! Hem decidit que el de batre ho farem amb això perquè teòricament ha de quedar una mica com esponjós i com que no m'enfio de la meva força, doncs ho farem això i ja està. I mireu les patates, que riques! Nyam, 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 nyam. Realment, o sigui, queda torrada, la farina, en plan, no estava pas d'aquest color, estava molt més blanca. Però bueno, ara farem la mescla. Ara barregem això i ho farem com si fos una truita normal. A la mateixa paella, em podeu deixar gravar? A la mateixa paella on hem fet les patates deixem una mica d'oli i ara hi posarem tota la barreja que tenim aquí fantàstica. O sigui, estem flipant molt perquè ens pensàvem que quedaria com pasteta i prou, però està com quallant del costat, no sé si es veu, vull dir, com, en plan que ho podrem girar com una truita normal i tot potser, vull dir, no sé. Pinta prou bé. Ui. Oh! Molt bé. Bé, ja l'hem acabat. Ara faré la prova màxima, que és tallar-la a veure quina pinta fa per dins. Està dura, eh? Sí, és que no em pensava pas que quedés així, tipus quallada. No sé, tot rara. Bueno, ara la provaré, a veure què lo que. Arriba el gran moment en el qual provaré la truita i decidiré si cal fer tot aquest liu o simplement et fas unes patates fregides tan tranquil·la i ja està. No està mal, vull dir, unes patates fregides són molt bones, tot s'ha de dir. Vegans del món, si us voleu fer truita de patates amb farina de cigrons, jo us deixo, perquè no em sembla cap aberració, vull dir, ho compro, em sembla decent. Però compreu la farina. Però compreu la farina, fer farina de cigrons és una merda, no crec que sigui tan cara, que no ho sé, potser ara ho miro i és espectacular, però és una aliada. Ja està, renteu-vos les mans i fins la propera.